¿Vols aprendre el nom de les fruites i les verdures en català? En este vídeo descobriràs algunes de les més habituals i aprendràs un vocabulari molt útil per al dia a dia. I al final tens un petit repte, un qüestionari ràpid per comprovar si has memoritzat bé tot el vocabulari que has après. Et quedes amb mi? Comencem per les fruites. Som-hi! La poma, el plàtan, la pera, la taronja, el raïm, la maduixa, la síndria. Les repassem junts? Repeteix amb mi. La poma, el plàtan, la pera, la taronja, el raïm, la maduixa, la síndria. Segons el lloc on visques, és possible que alguna fruita es diga d'una altra manera. Per exemple, al sud de Catalunya, que és d'on soc jo, en comptes de poma diem massana i en comptes de síndria, melo de moro. On vius tu? Com es diuen aquestes fruites? Digues-m'ho als comentaris. Bé, continuem. Ara és el torn de les verdures. El tomàquet, o com dic jo, la tomaca, l'enciam, la pastanaga, la ceba, la patata, o pataca, d'on soc jo, el pebrot, el cogombre. Repassem-les. Pots repetir amb mi. El tomàquet, l'enciam, la pastanaga, la ceba, la patata, el pebrot, el cogombre. Molt bé, ara ja coneixes el nom d'algunes de les fruites i verdures més habituals en català. És el moment de comprovar si les recordes. A la pantalla apareixerà la imatge d'una fruita o d'una verdura i 4 opcions de resposta. Intenta triar la resposta correcta abans que aparega la solució. Preparat? Comencem. Què és? Una pastanaga? Una poma? Un cogombre? O una ceba? És una poma. Què és? Un tomàquet? Una patata? Raïm? O un enciam? La resposta és raïm. Què és? Un plàtan? Un pebrot? Una pera? O una maduixa? És un pebrot. Què és? Una síndria? Una taronja? Una poma? O un cogombre? És un cogombre. I l'última, què és? Una ceba? Una maduixa? Un plàtan? O una pera? És una ceba. Ja hem arribat al final. Espero que este vídeo t'hagi ajudat a aprendre paraules noves en català. Ara et proposo un petit repte. La pròxima vegada que vagis al mercat o al supermercat, intenta reconèixer aquestes fruites i verdures i dir-ne el nom en català. Segur que en recordaràs més d'una. I si també vols aprendre les frases més útils per comprar en català, tinc un altre vídeo en què t'ensenyo què pots dir en una botiga o en un supermercat. Te'n deixo l'enllaç a la descripció.